bon dia a tots. Anem a començar aquest acte de jurament de la 41a edició del certamen de pintura Ciutat de Benicarló, llegint l'acta, de la qual jo soc secretària i passaré a la lectura. Bé, els tribunals que assisteixen són el senyor Luciano González Díaz, escultor i membre fundador del grup Artesón, el senyor Vicente Ortí Mateu, doctor en Belles Arts i professor d'Escultura de la Facultat de Belles Arts de la Universitat Politècnica de València, i la senyora Evelyn Roca Xup, guanyadora de l'anterior edició del concurs. Desenvolupament de la sessió. En la ciutat de Benicarló, el 19 d'agost de 2024, a les 12 hores, es reuneixen al MUCBE els membres del jurat convocats per a emetre el veredicte del 41 certamen de pintura Ciutat de Benicarló. Oberta la sessió, es procedeix a analitzar i a estudiar les obres seleccionades en una primera fase, així com les bases que regeixen la convocatòria del concurs. En total, hi ha 30 obres seleccionades, de les quals s'han recepcionat 27 obres, en el termini indicat en les bases, i que formaran part de l'exposició que tindrà lloc del 26 de juliol al 29 de setembre de 2024. S'analitzen totes les obres presentades atenent el punt 8è de les bases de la convocatòria, i que són les següents: la qualitat expressiva de l'obra, la creativitat, l'originalitat, la perfecció tècnica i artística, la composició i la dificultat. Després de l'estudi i valoració realitzada pels membres del jurat, per majoria de les votacions s'acorda atorgar els següents premis. Vistes les obres presentades i la qualitat de les mateixes, els membres han acordat atorgar 2 mencions honorífiques. Menció honorífica a l'obra número 51. Títol de l'obra: Lo mejor es despertarse sin alarma. Autor: Richard García González. Que excuse la seva assistència. Menció honorífica a l'obra número 7. Títol de l'obra: Raciel. Autor: José Luis Ortega Flórez de Uria. Que també excuse la seva assistència, però són de molt lluny, a més. I ara sí, el premi de la 41a edició del certamen de pintura Ciutat de Benicarló a l'obra número 29. Títol de l'obra: Noche de luna llena. Autora: Mercedes Húmedas Parés. Moltes gràcies. Molt bon dia a tots i a totes. Moltes gràcies per vindre a aquesta entrega de premis de la 41a edició del certamen Pintura Ciutat de Benicarló. En aquesta edició han estat 56 les obres presentades, participant un total de 41 artistes de tota la geografia espanyola. L'exposició és una mostra de les diferents tècniques pictòriques utilitzades, així com de la temàtica escollida per cada autor o autora en les seues creacions artístiques. Aquest certamen de pintura, com bé sabeu, està molt consolidat a la nostra població i volem que així continuï, per això apostem per ell. Vull donar, com no, l'enhorabona a la guanyadora Mercè i a les 2 mencions honorífiques que no han pogut assistir, així com a tots els participants i també animar-los a que continuen en les seues carreres artístiques i donar-los les gràcies per aquest magnífic fons pictòric que estan deixant a l'Ajuntament de Benicarló. Convidar per últim a tota la ciutadania que vinga a veure l'exposició, val molt la pena estar aquí al MUCBE de Benicarló. Les obres són molt boniques i de veres que veniu perquè val la pena. Moltes gràcies. A mi el que em cal dir és que moltíssimes gràcies per rebre aquest premi, em fa molta il·lusió. Ja fa uns anys que vaig estar aquí amb tots vostès, perquè també em van donar una menció d'honor i ara aquest any el premi, moltíssima més il·lusió. Felicitar l'Ajuntament per apostar per la cultura, és molt important, i més amb un premi com aquest, que com han dit la regidora està ja molt consolidat, i per descomptat agrair al jurat que hagi valorat el meu treball i després d'haver vist tot el que hi ha penjat. Per tant, moltíssimes gràcies. I parlant de la meva obra, jo soc una pintora molt realista, sempre parteixo de l'observació molt directa de la realitat, però també sempre dic que aquest punt d'imaginació i allí on la realitat no hi és, ficar-hi la imaginació, sempre hi apareix amb els meus quadres. Me preocupa el pas del temps i per tant quasi sempre ja està algo reflectit en tots els quadres que jo faig, sempre aquest toc de nostàlgia, però sempre mirant cap a fora, sempre amb finestres obertes, portes obertes,
Aquí hi ha una lluna, mirant cap a la lluna, somiant, no? Mirant. I sempre parlo de que com a fil conductor de tot el meu treball és la llum. Sempre la preocupació pels jocs de llums, aquestes llums fredes, llums càlides. I bé, no sé què dir-los més. Moltíssimes gràcies i és tot un plaer estar aquí amb vostès. Sí, moltes gràcies a tots per la vostra assistència. En primer lloc, enhorabona a la guanyadora, Mercè, enhorabona. Ens has donat una xicoteta lliçó d'art, perquè fixa't, ens ha parlat, és que antes parlàvem un momentet, la meravella del que és la pintura. Ens ha parlat de llum, ens ha parlat de nostàlgia, ens ha parlat d'expressió feta a base de pinzellades. A mi me pareix meravellós que se pugui transmetre en un pinzell i uns colors tot això que has dit i més. És una meravella. Vull tornar també la meva felicitació en nom de tota la corporació, també als que han rebut una menció d'honor i per supost a tots els participants, perquè ja a simple vista se veu el nivell que té este concurs, que ja està este certamen que està consolidat, com hem dit ja diverses vegades, és la 41a edició, que ja és dir, i a més el poder disfrutar d'aquest espai que tenim, del que també estem molt orgullosos dels benicarlandos, que és el MUVE. Per supost, apostar per la cultura. Jo crec que hem d'apostar tots per la cultura, perquè és la nostra ànima, que seria de les nostres vides sense tot el que ens aporta la cultura. En fi, res més. Com ha dit la regidora, convidar a tots els veïns de Benicarló i de la comarca i els visitants que vindran durant aquest estiu a visitar aquesta exposició, perquè realment val la pena veure el que he dit antes, el que és capaç d'expressar una gent que té aquestes capacitats, que no tots tenim, per a poder expressar tot això, com he dit, simplement a base de pinzellar. És meravellós. Moltes gràcies i bon dia a tots.